Si hi ha una cosa que ens agrada als valencians és un bon esmorzar, i a la Pobla Tornesa tenim tot un temple. Bueno, casi qui mane. Entra dins i te dirà qui mane. Ho veuré ràpid, no? Oh, i tanto, que se veu. Així manes tu. Sí, señor, mi amigo. Soy Herminia, de la Pobla, del bar d'Herminia. Comenceu, arrenquem això. Sí. Estic contenta i pagat perquè hem vingut a fer preguntes i avant. I així a punt, a les 5 de la vesprada, no? És això? Exacte. Tant d'esmorzar, tant de nom i de moment, així, la taula buida. Núria, poseu així un pla d'olives i cacaus. No tens vergonya? La jefa manant. I una botella de vi. Hala, Així cada vegada més. què farem? Tenim així el palmero. Contenta d'això. Pues mira, això se posa sucre, un poquet de llima, un poquet de canela en rama, i se crema i després se fa el cafè damunt. Ja està. Però tu no es fas que es fa la teua neta. Home, jo li vaig ensenyar a la moneta. I estàs així, mira què, estàs ahí vigilant-la. La pam. Després d'això ja te pots fer una bona siesta. Si dines, te fas un gote de vi gros i te fas un palmero. Això és gasolina pel motor. I avant. Ale, així, Álvaro Herminia. Així se man tots contents. Herminia, que sí, el dilluns m'ha dit que sí, règim absoluto, Així n'hi ha sopeta de fideus, el dilluns és règim. I després bullit. Mal dia han pillat. És la olleta que faig el dimecres, una olleta bona que la gent els agrada molt, i després la paella que faig dijous. Que mos hem equivocat de dia, que sí han vingut així el dia del règim. Pues fem una cosa, el dia que passeu per ací, veniu ací el dimecres o el dijous, això, i dineu. Tornarem, Herminia, tornem. Mira, mos ha pinjat la roba i no podem anar, pues entonces veniu i em pillarem un plateret d'olla. Ja ho tinc clar, punxarem roda. I de carn n'hi ha secreto, n'hi ha carn de corder, n'hi ha pechugueta. Així ja se punxan les dues rodes, ella, les dues ja. Entonces n'hi ha de tot, i per almorzar també n'hi ha de tot. Quina és la pregunta que t'han fet tantes vegades que s'has cansat de contestar? De jubiles, pues madre de Déu, dic, jo soc jove, la meva vida és esta. Jo si me'n vaig a casar, sí que a la casa és millor que jo, però si no faig res, jo me'ls he morta. Ja te diguem, te regalem un viatge a París. Li diré, aquests diners me'ls donen per mi. Què te compraries en aquests diners? Ai, lo guardaria per si encara tingué de pagar alguna cosa, no pogueré. Així tots són iguals. El que té diner i el que és pobre. Així tots igual. Tenen el seu carajillo, el seu bocadillo i va que juntem. Chiquilles, cap així. Així no era un crit, que en un moment, mira, han començat la taula buida, però així a poc les filles suporten tot. La jefa sóc jo. El que qui pague? Jo. Vale, mira, tortilleta de pataca. Sí, I m'has dit que és un premio. un premio. Que ahí n'hi ha tomateta, allioli, n'hi ha un ou estrellat, n'hi ha llomello, n'hi ha bacon. I bueno, sí, tenen enveja, mira com us miren. Claro, perquè saps què passa? Que ells no tenen nòvio. Ai, Jo ne tinc. tu tens perquè m'has dit que en tens massa. Massa ne tinc, de totes les edats. Es doneu un poquet d'enveja a la gent, que mira, que miren això, i si volen que vinguin a veure així, a la Pobla. Que tenen de vindre, si no malament. Sí, no? Invita la gent, va. Ja va, que vinguin així a veure. Tindran no res a pagar. Pues ja ho sabeu, bon profit, Herminia, vinga. Au.